Aquesta és una altra de les propostes dintre de les meravelles del territori. De fet, els llocs es veuen diferents quan el decorat és la neu. Avui us proposo visitar la Font del Paradís, a la Vall, al terme municipal del Mas de Barberans. Emprenem camí per la pista del barranc de la Vall fins a arribar dalt de la Casa Forestal, on hi trobem aquest corriol, aquesta sendera, que ens portarà fins a la font. La sendera està coberta de neu, però no fa fred. A més, el dia és assolellat, la vista és impressionant, podem veure fins i tot el mar des de la muntanya i xafant neu.